Any 1952. Després d'anys de mobilització perquè la llengua materna de la majoria de la població d'aquesta banda de la frontera fos reconeguda com a oficial, el govern, a milers de quilòmetres de distància, prohibeix el dret de manifestació. Així tot, la gent no s'arronsa i surt al carrer, especialment els estudiants universitaris. Però el dia 21 de febrer, la policia i l'exèrcit obren foc contra aquests manifestants. El resultat, 5 morts. Abdussalam, Abul Barkat, Rafiq Uddin Ahmed, Abdul Jabbar i Shafiur Rahman. No és la primavera de Praga, i tampoc és Barcelona, sinó Dhaka, el que era llavors el Pakistan oriental i actualment és Bangladesh. Aquesta gent es manifestava pel reconeixement oficial del bengalí, la llengua pròpia de Bengala, una regió que va quedar dividida el 1947, després de la partició de l'Índia britànica, en una part sota sobirania índia, Bengala Occidental, amb capital a Kolkata, i una part sota sobirania pakistanesa, capital a Dhaka, que més endavant, el 1971, esdevindria Bangladesh. Com a resultat d'aquestes manifestacions, el bengalí va aconseguir l'estatus de llengua oficial a Pakistan, concretament doncs a Pakistan oriental, i en honor d'aquests màrtirs es va erigir a Dhaka un Shahid Minar, un monument en la seva memòria. I a Barcelona es té una rèplica, una petita rèplica d'aquesta construcció a la plaça del Pedró, atès que aquesta part del Raval és la llar d'una important comunitat bangladeshiana. A més, la UNESCO va reconèixer aquest dia com el Dia Internacional de la Llengua Materna. I sí, és per això que el dia 21 de febrer se celebra aquesta festivitat, en honor d'aquestes 5 persones que van donar la seva vida perquè la seva llengua materna fos reconeguda a nivell oficial. La llengua d'avui és, doncs, el bengalí, bangla, tal com es diu en aquesta llengua, parlada en aquesta regió de l'Àsia meridional. La part que és sota sobirania índia és habitada majoritàriament per hindús, tot i que hi ha una important minoria musulmana. En canvi, a Bangladesh, la població és sobretot musulmana. Així tot, la cultura dels bengalís és compartida entre aquestes dues regions, tot i les diferències religioses. Pel que fa estrictament a la llengua, genèticament, des d'un punt de vista de la filiació lingüística, el bengalí és una llengua indoeuropea, tal com ho és el llatí, el rus, l'anglès o el català. Més estrictament, és una llengua indoirània, com ho és també el persa o el kurd i les llengües del nord de l'Índia. Llengües que, justament com el bengalí, són descendents del sànscrit. Entre aquestes llengües s'hi troba el hindi, s'hi troba el panjabi, s'hi troba el nepalès, s'hi troba l'urdu també i s'hi troba el caló i el romaní. Tot i que el bengalí es parla en una àrea relativament petita, és una llengua que es troba en funció del rànquing entre la 5a i la 6a més parlada a tot el món, a frec amb el portuguès. És així perquè tota aquesta zona és molt fèrtil i hi ha una grandíssima, una immensa densitat de població. Hem de pensar que el bengalí té uns 240 milions de parlants com a parlants inicials i uns 41 milions més que el tenen com a segona llengua. De les figures de la literatura i de la cultura bengalí més famoses a tot el món hi ha Rabindranath Tagore o Thakur, que va ser el primer no europeu a ser guardonat amb un Nobel de literatura, encara que fos per les traduccions que ell havia fet de les seves pròpies obres bengalís. Rabindranath és tot un emblema de Bengala i les seves cançons s'han convertit en un gènere musical per ell mateix. Com a curiositat, entre les moltes que té aquest personatge, és l'autor de l'himne de l'Índia, Jana Gana Mana, i també de l'himne de Bangladesh, Amar Shonar Bangla, és a dir, és l'única persona que ha escrit la lletra de l'himne de 2 països diferents. Pel que fa al sistema de l'escriptura d'aquesta llengua, el comparteix amb l'assamès, una llengua molt pròxima, amb la qual forma un contínuum dialectal, una mica com s'esdevé entre el català i l'occità. Aquest sistema, l'escriptura bengaleso-assamesa, és com la immensa majoria dels sistemes d'escriptura de l'Índia, una bugida, és a dir, un sistema intermedi entre un alfabet i un sil·labari. Tots els sons tenen un signe, però els signes consonàntics representen realment estrictament el que és la consonant amb el que és la vocal per defecte. En el cas del bengalí és la O, que
per tradició, a vegades es translitera com una A. És a dir, aquí teniu doncs, l'equivalent de les vocals quan s'escriuen soles i les vocals quan s'escriuen en conjunció amb una consonant, que com veieu, doncs totes aquestes vocals s'escriuen amb una espècie de diacrític, si ho podem anomenar d'aquesta manera, a excepció d'aquesta vocal inherent co. Un exemple, tenim la paraula per cèrvol, orin, que, com veieu, la primera consonant i l'última s'escriuen sense cap vocal perquè té la vocal inherent. En canvi, si traiem aquest diacrític, aquesta i inserida a la consonant, tenim robatori, que és oron. Si això és complicat, doncs espereu-vos perquè el bengalí manté 5 sons, 5 fonemes diferents en cada punt d'articulació en les oclusives i les nasals. És a dir, per nosaltres en català tenim P, B i la lòfon B, juntament amb la M, que serien consonants nasals, doncs el bengalí té la P, l'oclusiva, sorda, Pa, l'oclusiva sorda aspirada, Ba, l'oclusiva sonora, Pa, l'oclusiva sonora aspirada i Ma, la nasal. A més, tenim el mateix, és a dir, aquesta mateixa sèrie amb les que són les consonants retroflexes, que no existeixen en la majoria de llengües europees, com per exemple el mateix kakur i art, que és 8. Si això no fos prou complicat, o prou diferent, més ben dit per nosaltres, el bengalí declina, tot i que és una declinació bastant senzilla, i en comptes de preposicions tenim posposicions. A Kolkata, doncs la preposició al final hi és Kolkata-te. Però bé, per consol, doncs, el bengalí no té diferència de gènere ni en els pronoms, com passa en anglès, ni en els substantius, ni en els verbs, com passa en hindi o com passa en àrab. No sé si és casualitat, però Bengala és una de les regions de l'Índia on tradicionalment les dones han tingut més presència i més poder. Pel que fa al lèxic, el bengalí té algunes paraules que s'assemblen al català o són convertides a causa dels contactes que hi ha hagut, curiosament, entre aquestes dues bandes del món, doncs, tan llunyanes. Tenim, per començar, bengala i bungalou, que són dues paraules que venen justament de la paraula bengalí, i, a més, tenim paraules que el bengalí va rebre del portuguès, com per exemple almari, que significa armari, paraules que el bengalí va rebre de l'anglès, com eagle, àguila, però, clar, també tenim paraules que el català ha rebut de l'Índia, com, per exemple, parxís. Després també tenim paraules que coincideixen a causa del contacte compartit amb els àrabs, com mesquí i mishkin, tot i que aquestes dues paraules no són gaire esteses en el català general ni en el bengalí de Kolkata. És més comú referir-se a pobre com a fakir, que és la mateixa paraula que designa pobre en turc. A més, tenim un seguit de paraules molt especials que són paraules índies que el català ha rebut a través del romaní i el caló, com per exemple kawa, que és menjar, és d'on ve hala, i també shoa, que és estirar-se, que és d'on ve subar, a més de calor, que és negre, que és d'on ve doncs, calor justament, i també la paraula calé. A més, tenim un altre grup de paraules que són aquestes paraules que tenen el mateix origen indoeuropeu, aquestes paraules de família. Cosa és una afiliació que es pot observar perfectament en els números, que són en bengalí de l'1 al 10, ek, dui, tin, char, pach, choi, shat, art, noi, dosh. Si miréssim en sànscrit encara veurem que s'assemblen més, sobretot si us comparem amb el llatí. I per últim, unes paraules, un seguit de frases bàsiques. Totes aquestes frases estan pensades per una conversa més aviat informal, no? És que en bengalí hi ha una estratificació en el llenguatge molt forta com en moltes llengües asiàtiques. Llavors, com deia, tomar, nam, qui, quin és el teu nom, literalment el teu nom, què? Què, qui, són paraules semblants, nam és la mateixa paraula que nom, amar, nam, tot seguit diu el vostre nom, tomar, boishkoto, quants anys tens, kemon, acho, com estàs, ami palo achi, jo estic bé, Amar boish, unotrish bochor. jo tinc 29 anys. Tomar bari kote, d'on ets? Literalment, on és casa teva? Amar bari Catalunya-te, soc de Catalunya. Tomar kote Jommo, on vas néixer? Amar Barcelona-te Jommo. Ami Banglai Kota Bolina, jo no parlo bengalí. Ami Bangali Noi, jo no soc bengalí. Gat és Biral i gos és Kukur. Bona nit, bon dia, gràcies, hola, adeu, tot això depèn una mica
del grau de formalitat i de la religió de les persones. En un grau de formalitat més baix, doncs es diu, sobretot la gent jove es diu en anglès, però ja dic, si és un grau de formalitat més alt internet d'ús es diu en sànscrit, més alta formalitat, i de no tant de formalitat entre els musulmans es diu en l'equivalent àrab. De tota manera, realment no puc acabar aquest vídeo sense fer menció a les actuals protestes de Bangladesh, on els estudiants de la Universitat de Dhaka han tornat a sortir al carrer. Aquesta vegada el 15 de juliol per protestar contra les places reservades als familiars dels veterans de la Guerra d'Independència de 1971. La llei de Bangladesh reserva el 30% de les places públiques per als familiars d'aquests herois contra el 44% de places de competència de mèrit general. La pobresa del país fa que els estudiants que es vulguin quedar, que no se'n vulguin anar, cobegin especialment aquestes places i que a causa de la restricció tinguin molt poques perspectives de futur en el que és la seva llar. L'ús de la força que s'ha fet servir per reprimir aquestes manifestacions no té antecedents en la història d'aquest país. Hi han mort el dia que escrivia el guió, el dia 27 de juliol, havien mort un total de 150 persones, la grandíssima majoria estudiants universitaris. Cobrafocs, internet blocat, censura en els mitjans i una sagnia que no acabarà molt possiblement fins que no dimiteixi la presidenta del país, Sheikh Hasina, i s'investiguin i es depurin les responsabilitats d'aquests assassinats i d'aquesta violència, tant per part de la policia com pel que fa a les responsabilitats que tenen els rectors de les universitats. El moviment ara és molt més gran que no pas una simple demanda d'un canvi legislatiu i molt possiblement no s'acabarà fins que aquestes demandes de justícia no arribin a bon port. Un record sentit per totes aquestes morts valentes i innocents i, com se sol dir, sic semper tyrannis.